Si jo vos dic concurs, proves, dobbers, famosos, dijous a vespre, IB3 Televisió, segur que molts ja penseu, ja tindríeu ganes de dir na Vivian ja el sabràs, perquè ja ho sap. Què vol dir tot això? Parella de tres. Parella de tres. I té alguna cosa amb la persona que tens a de vora? Neus, aquesta pregunta, que no vas Home, vist. no, però jo la faig perquè l'encertis. Perquè en un fons t'estim. Ja, clar. Maria Roger, presentadora de Parella de Tres. Sí. Com estàs? Molt bé, però com ho dus? resposta correcta. Resposta correcta. Ho veus, aquest allò de paper de presentadora? Jo li he donat els les 24 hores del dia. M'ha donat dos secrets, ella, sí. Han d'admetre que na Vivian moltes vegades xerra, però també és cert que deia què li he d'anar jo a ensenyar a Ana Maria. Moltes coses, ho podries ensenyar. Vull dir que ella té aquest paper, però també té un altre. Exacte, que som humils. Clar. Però jo ara he pensat una cosa, perquè tu ets pollancina, no, Rosa? Com qualcú per aquí, també? Jo crec que les pollancines teniu bo aquí a la casa IB3 Televisió. Creus? Sí, mira, una, tu, dues. Naixes que xifra des tens? 4, 3. N'Alícia, de Balear Directe, 4. Molt bé. Na Maria José, si ja me posen micros, 5. I així. Això vol que la dona i pollancina tenim un plus d'això de punts per entrar. No n'hi ha tantes, no s'alqueria blanca. S'alqueria blanca, jo, que sàpiga. No, més Coria Blanquera. Jo sàpiga, no n'he vist d'altra. No. Però jo dic una cosa, no tens res en contra de les dones pollancines, però si mos envieu qualque pollancí, no? Saps? Més mescladet. Bé, mos centram, Vivian, mos centram. Maria, tot d'una xerram amb tu. I intentant calmar a Vivian. No estic gens exaltada. Està contenta. Tot que hi ha molta pollancina. Que volem saber avui és com se fa Parella de Tres. I pegarem una ullada en les darreres de Parella de Tres i tot d'una xerram amb Maria Roger perquè mos conti més coses d'aquest programa. Me ocupo de los invitados que vienen desde el principio, desde que hacemos la primera llamada, les presento un poquito de qué va el programa, hasta que se van por la puerta de IB3. Suelo llegar a esta hora más o menos a la 1 o así y ya empiezo a preparar las cosas para cuando llegan, preparamos la sala VIP, les tenemos un catering preparado y ya voy recibiendo uno a uno, les contamos lo que tienen que hacer hoy, que estén un poco divertidos, que se animen, de qué va el programa. Lo más fácil, digamos, que es que siempre se repite, al ser un concurso siempre se repiten las mismas partes de la misma forma, con lo cual la parte complicada está en la hora de diseñar lo que es la estructura del programa. Para el programa este tenemos 8 cámaras, una está colgada en el techo, luego la cabeza caliente y el resto pues ya se van moviendo dependiendo de si es una prueba física o es una prueba teórica o dependiendo del momento. Claro, el problema de un programa como este, un concurso, es que tienes que parar y cortar para poder colocar otra vez todas las pruebas en su sitio, todo el atrezo de la cama gigante o los bolos, entonces todo eso tiene un proceso muy lento de colocación. Yo estoy aquí de regidor, lo que es en el plato lo llevaría Ruth, pero yo estoy más con el público. Sería animador de público. Lo más fácil es que la gente viene a la tele y viene entregado, ¿no? Viene un poquito perdidos, pero como hay público que repiten en programas, pues ya se las saben todas. I al capdavant d'aquest vaixell, aquí la tenen, na Maria Roger, la presentadora. Una bona imatge meva. Una bona imatge teva. Simpàtica, com sempre, no? Escolta, Maria, com ho dus? Dijous passat vèrem el primer programa. Per tu, per tota la gent que comença a presentar, és una experiència diferent. Per tu és encara més, perquè fins ara eres actriu. Encara ho som, espera. Tal vegada descobreixes que t'estimes més que enviar. Jo crec que pot ser complementari. Si ja me demanes a nivell personal, jo
fent teatre, o sigui, ara mateix estic en 2 produccions i preparant una altra, o sigui que beníssim. Però presentar, així, el que és conduir un programa de dalt a baix, a més tota sola, perquè això... Clar, per això na Vivian diu que si necessites ajuda, a Vivian. O sigui, qualque dia dius, ai, avui no estic bé, estic un poc constipat, jo venc i te dono una mà, m'entens? Ella diu, però que t'escolta molt a tu, eh? Sí, jo tot el que sé per d'ella. En aquest programa els concursants han d'anar superant proves, algunes són més complicades, més físiques, altres d'una altra més habilitat, però n'hi ha una que a la Vivian li fascina. És una prova on un llit molt gran en forma de cor se mou molt, no? I la Vivian no se'n va poder estar, ho va haver de provar, malament no sigui concursant, i en tenim la prova gràfica. Mireu això, per favor, mireu això. I com així se decideixes tu mesclar aquests 2 conceptes de bou mecànic i de llit? Perquè això no ho entenc molt bé. Muy fácil, porque me gustan los toros y me gusta la cama. Y era solo cuestión de mezclarlo y ya está. I la podria provar jo en aquest llit? ¿Ahora mismo? Sí. Espérate, tengo que checar. Oye, ¿la Vivian puede probar la cama? Vale. Venga, vamos, adentro. Sí. La parella que aguanti més temps o que aguanti 1 minut i mig serà la que s'endurà 5 punts. L'home s'ha de posar baix, la dona damunt, com ja sabeu, i amant qui aguanta. Començarem amb n'Àlex i na Patrícia. Però, sí... Sí, té permís del director i m'ha dit que la puc... Sí. I no m'havien... Bé, vosaltres voleu que pugi? Vosaltres creus que... Sí! Que va bé! Ah, veus? Molt bé! Cap endavant i... Ai, baixa cap a... Vet un pot dir... Clar, una persona tota sola... Ai, molt bé! Estiguis preparada? Estàs preparada? Endavant! Bon Jesús, meu, Vivian. Bon Jesús. Ai, vaig patinar molt per enrere. És na Vivian, eh? És na Vivian. T'havien crucificat damunt un cop. El cap me va pegar molt per enrere, em va pegar Però quant de temps vares aguantar? No ho sé, ho vaig trobar molt llarg. No me'n record, però jo crec que vas passar malament. Sí, Estaves com tens. me va penjar el cap, molt aviat vaig patinar. Ai, mira, mira. Mira, veus, així, això vaig quedar... A molt aviat vaig quedar així. Vet un pot d'imput. Na Vivian, sense tacons, poques vegades veiem a na Vivian sense tacons. Mira-la tot en el casc. Ai, més que estàs... No, però aguantes, Que estàs a punt de trabucar, no? Sí. De girar de davall, no? Està a punt, però ara. Ara, Quina nota li hem de posar? Jo crec que te vas col·locar malament. pot ser. A mi me fa posar efecte massa perquè enrere. mig cosa darrere, no? No, però jo vaig començar bé, però la primera remenada de l'aparato vaig... Quina nota li hem de posar? Què? Amb aquesta prova, Què quina nota li posar? posar? De l'1 a 10? Tu ho deies, tot això és més complicat. És més complicat tot això. Ho veus, que pot, mira, veus que encara estic bé. 8 i mig, està bé. 8 i mig. Escolta, ara que parlam de notes, jo en sentir notes penso en infantesa i en l'escola i me deman, com devia ser... No, traumatitzada, no, perquè tampoc no va passar molt malament. Però com devia ser la Maria Roger de petita? Ai, com devia ser. Mira-la com era, preciosa com ara. Preciosa com ara, però això de l'espectacle ja t'anava. Sí, però és vera, no és que mentir des de sempre. Des de sempre. Des que era petita m'ha agradat i a la mínima que podia entrar dins qualque muntatge, qualque cosa, una animació, sempre aquesta... Abans que veiem aquella carussa davant la càmera feta ara, ja en feies quan eres ben petita, quan veies una càmera. No, de petita, perquè és vera i no ho he deixat. Mira aquesta altra carussa. És vera, és una cosa que no he deixat i he fet altres coses a la meva vida i mira, aquesta és una foto precisament d'una obra de teatre quan tenia 5 anys. Què feies, de rateta? Sí, i era la rateta. Tal vegada va ser la teva primera obra de teatre, aquesta? Sí, perquè tenia 5 anys, o sigui que va ser la primera. Però després he vist unes fotos, d'aquestes que hem vist, que veig que t'agradava posar... Sí, també. Sempre t'agradava. M'hauria de donar 4 normes, perquè jo sempre que fatal. A les fotos? Sí. No. Tu mires així, no sé com ho fas. No, perquè no se tracta de fer res, jo crec que és no fer res. He vist apoyada així com a una paret, allà no estàs així. No, és que a més me'n recordo, quan era petita, m'agradava que me fessin fotos. Ara no m'agrada tant, el que és fotos no m'agrada tant. M'agrada interpretar i fer d'actriu, sí que m'agrada. Ara fer fotografies i col·locar-me me sent estrany, és vera. Però de petita ja les càmeres m'agradaven